Vale, vídeo repàs per als de guitarra. El full és el de Use in the Left Hand. Aleshores, ho fan tot en índice medio, d'acord? Les cordes, esta és la primera, segona, tercera, quarta, quinta i sexta. És en la tercera corda, a l'aire, sense tocar, sense posar ditet, seria un sol. Si li posem un dos, és un la, vale? Aleshores faria un esto. Dits 1, 2, 3 i 4. Val? Següent cançoneta farien. Ara canviem de corda. Vale? Passaríem a la de la segona corda. És a dir, una corda, dos cordes. Vale? Una, dos, tres, quatre, cinc i sis. Aleshores, en la segona corda, a l'aire és un si, al primer foradet és un do. I faríeu això. Següent cançó. Següent que hem vist, posa Five Note Dictionary, és la que està a pegar la volta, i seria un repasset de totes les que hem vist. Aleshores, el sol en la tercera, la, segona si, i en el tercer un re, que això ho veurem en la setmana que ve. La cançó més o menys faria això. Perdó, la cançó faria més o menys això.